Hola, benvinguts i benvingudes a un nou episodi de l'Habitació Podcast, el podcast de la plataforma preuniversitària d'orientació preparats.cat, on ens dediquem a parlar de temes que us poden interessar molt, com poden ser salut mental, professions i estudis, tot això que, moltes coses de la vida que a vegades no ens expliquen i que ens van molt bé. I avui parlarem de tot el que no us expliquen d'estudiar graus relacionats amb la informàtica i la programació, com el grau en multimèdia. I per això entrevistem avui a l'Ernest Biosca, que va estudiar el grau universitari en multimèdia, aplicacions i videojocs a la UBIC i ara és cofundador de l'empresa Flock Drone Art i codirector del Drone Show Festival, iniciatives que se centren en l'art fet amb drons per esdeveniments de grans marques com poden ser el Barça, Zara o Volkswagen. Benvingut a l'habitació, Ernest. Benvingut. Moltes gràcies, un plaer estar aquí. Que guai tenir-te aquí. Doncs, Ernest, presenta't una mica i digue'ns per què vas triar el grau de multimèdia. Súper, doncs el grau de multimèdia el vaig triar pràcticament l'últim dia que em deixaven posar alguna cosa a la llista perquè tenia molts dubtes, estava entre coses audiovisuals, coses més tècniques, en algun moment vaig arribar a pensar que també volia fer psicologia o alguna així, i bàsicament vaig dir, hòstia, vaig intentar fer una opció que em deixi moltes portes obertes per si quan hagi après alguna més, després sigui pugui encara triar una miqueta, i vaig trobar que multimèdia tenia les parts d'enginyeria informàtica que m'agradaven, les parts més d'art i creació que m'agradaven, i vaig anar-ho a provar. I et va agradar? I em va encantar. Va tenir un mix entre el que buscava i finalment no he hagut com molt de triar perquè ara després en parlarem, però el projecte m'ha permès com aplicar una miqueta tot allò que buscaves una mica. Com tots els mini-oficis que et pot arribar a ensenyar a la carrera. Que guai. Que guai. Sí que vas anar jugant una mica a la llista de la preinscripció universitària, a veure què passava, però tu tenies una mica d'expectatives de què seria aquesta carrera, l'havies investigat bé i la realitat va acabar sent una mica expectativa versus realitat el que t'imaginaves? Sí, és una carrera que pel nom a vegades costa una miqueta, tipus quan li dius a un amic o alguna cosa així que vas estudiar alguna cosa es queda més o menys igual fins que no li fas una frase, i quan ja li fas una frase llavors ja sí que passa que ho entenen, el que pot ser és que el següent dia que parleu només se'n recordi d'una part, Vale. que és, ostres, tu ets el dels ordinadors o informàtica o tu ets el que feies el de les càmeres audiovisuals, i dic, sí, soc les dues persones perquè més o menys, vull dir, ja vas encertat perquè més o menys és una carrera que englobava com els dos sectors. Molt bé. Bueno, de fet, justament ara deies que costa a vegades d'entendre una mica què és multimèdia. Llavors, com ho definiries tu? Què és per tu el grau en multimèdia? El grau de multimèdia podríem dir que és la unió, és poder saber de moltes professions que estan interrelacionades. Pot ser que una persona que sigui experta en programació no s'hagi posat mai a la part de disseny i d'interfície i potser ell programi una cosa que a l'hora de llançar-la al mercat no sigui intuïtiva per la gent, o que si un dissenyador ha de treballar amb ell o ella sigui difícil arribar al mateix punt. Una persona en multimèdia pot enllaçar molt els varis perfils perquè una miqueta sap com de tot el procés. Per exemple, dissenyar una aplicació, sap fer l'anàlisi de mercat breument, sap decidir quins seran els clients potencials, pot pensar quin tipus d'interfície, pot pensar, jo què sé, des de quins colors a quina sensació ha de donar a l'usuari, i pot fer la programació, pot pensar en base de dades, potser no serà un expert en creació de base de dades, però tindrà una noció, o per fer la primera i que després algú l'ajudi, o poder coordinar amb algú que ja sigui expert en això, però és molt important poder parlar l'idioma amb les persones que col·labores. Clar. I multimèdia és bàsicament poder ser traductor de tot el que és desenvolupament d'aplicacions, de videojocs, productes més interactius, de realitat virtual i coses així. També va molt bé perquè el llenguatge el tens. Quines són les feines més comunes per un recent graduat? Quines diries? A nivell estadístic no tinc ni idea. Puc parlar de la meva generació, els meus contactes. Hi ha gent que ha estat treballant en xarxes socials, hi ha gent que està treballant en programació web, hi ha gent que està fent gestió de continguts de plataformes més grosses, també webmasters, hi ha gent que és programador, tenim un amic en comú que és programador, i llavors el perfil és una miqueta divers.
hi ha molta gent que es dedica als videojocs, que és un ventall molt ampli, però hi ha gent que fa més la programació dels videojocs, el que ha de passar cada vegada que passi una cosa que és un ofici una miqueta com més lògic, però també hi ha gent que s'ha dedicat al món del desenvolupament 3D i fa, per exemple, personatges de videojocs o com es mouen els personatges dels videojocs. L'escala realment és molt àmplia. Està guai. Que guai. Però al final seria una mica com el programador, l'informàtic, que té unes nocions de disseny, d'art, té un criteri estètic, no? Sí, no? Com... Molt bé, que guai. I abans d'endinsar-nos ben bé a la carrera i que ens expliquis tot de com hi vas arribar i què et va agradar més i tot plegat, explica'ns ben bé què és Flock Drone Art, que és el teu projecte, i quina és la feina que heu fet més xula últimament, que més t'ha agradat o que més ha significat per tu. Doncs Flock Drone Art és un estudi creatiu que vam començar fa 5 anys. El nostre mitjà d'expressió més comú és els drons. Tenim tot mena de drons, fem espectacles d'interior, d'exterior, i els nostres clients hem fet espectacles de festivals, ajuntaments, aniversaris, hem fet una miqueta de tot. És un format similar als focs artificials, en el sentit de que hi ha com una acció que combina llum, color, hi ha un públic que està a una distància. Llavors, com innovat també dintre d'aquest sector, i també ho fem amb auditoris, ho fem amb teatres, ho fem amb museus. Wow. I l'espectacle que hem fet últimament que més divertit ha sigut treballar, potser ha sigut la Copa Amèrica. Vam fer la inauguració de la final de la Copa Amèrica de Barcelona i va ser una cerimònia que va durar 1 hora, i en aquesta hora vam volar més de 1.000 drons, perquè vam anar sortint com diferents eixams, i llavors tot l'espectacle estava coordinat. Hi havia 300 ballarins a l'espigó, hi havia barcos que interactuaven en l'espectacle, hi havia una colla castellera, vull dir, va ser una mescla molt interessant de diferents arts i sí, un espectacle. Em sembla xulíssim. Una bogeria, i em sembla una bogeria que encara no ho hem vist en directe. Aviam si algun dia. Bueno, hem vist vídeos, passada, els oients que ho mirin, perquè és realment increïble. Molt bona feina. Sí, busqueu Flock Drone Art per YouTube i per les xarxes perquè flipareu. Sí. De fet, has dit la Copa Amèrica, però abans hem dit Barça, Zara, Volkswagen, també hi ha la Mercè de Barcelona, Circuit de Montmeló, Karl Lagerfeld. Heu fet grans marques, grans institucions, ajuntaments, és molt heavy. Bé, felicitats. És molt guai. Vale, doncs traient una mica al grau de multimèdia, recordes alguna assignatura que et flipés, algun projecte que vau fer durant la carrera que diguessis, hòstia, estic on he d'estar, això és el que a mi m'agrada? Sí, jo vaig començar a multimèdia, venia del batxillerat social, per tant ja portava temps que no estava molt en contacte amb mates, física i tal, i quan vaig començar aquesta carrera doncs era de les persones menys preparades per assumir certes assignatures. Això va ser una aventura, i va ser una miqueta la dinàmica que vaig anar seguint com a mínim els primers anys de la carrera, que és com a collejas no, però em anaven guiant una miqueta per on anar, perquè clar, hi havia gent que estava més preparat en assignatures tècniques, hi havia gent que venia de fer cursos de grau superior de programació, per exemple. Llavors jo no podia destacar com en cap cosa perquè el meu background no venia d'aquí. I llavors els primer any i sobretot 2 vaig anar sobrevivint i aprenent lo màxim, intentant-me posar al nivell dels meus companys de classe. A partir de llavors, les assignatures més audiovisuals, on jo em podia com explayar una miqueta i tenir com un desenvolupament més interessant, em van començar a agradar, i després a quart de carrera vaig tenir una assignatura que es deia Art Digital, que allà va ser on el meu món es va canviar completament, perquè allà vaig utilitzar per primer cop la programació per no resoldre un problema lògic, tipus fes una base de dades eficient, sinó per fer el que en dèiem art digital, que era, per exemple, fer uns visuals automàtics que escoltin una cançó i tu pots fer un mapping, pots fer un videoclip, el típic... Sí. I llavors, a partir d'aquí, vaig veure que, hòstia, això era una unió molt interessant entre l'art i la tecnologia. Vaig adonar-me que tot el que jo mirava per internet i m'interessava era gent que estava en aquesta línia. Hi ha estudis creatius a Barcelona, per l'Empordà, que ja m'agradaven. I a partir d'aquesta assignatura, que me la va fer l'Anna, professora de la casa, vaig veure que era el meu camí. Llavors, no sabia quin era el meu camí, però vaig veure la direcció. I a partir d'allà vaig començar
I aquesta assignatura era divertit perquè feies programació interactiva, utilitzàvem música, utilitzàvem inputs, jo tenia un piano i el connectàvem amb MIDI i a partir d'aquí fèiem com els nostres experiments i em va agradar tant que el meu TFG, el treball final de carrera, de grau, va ser una instal·lació interactiva on vaig poder utilitzar una miqueta de tot. Tecnologia de programació, tecnologia de visualització d'informació, vaig fer un mini videoclip, vaig fer una cançó, vull dir, vaig poder fer un mix de totes les coses que m'havien anat ensenyant i això és bonic, poder tancar el cercle i saber una miqueta de tot el que dèiem. Total. Top i transversal. Que guai. I una mica el que deies ara, com tu vas començar multimèdia, una carrera al final, que és una enginyeria i tot plegat, venint del social, o sigui que tenies mates, física, tot això, no gaire fresc, però te'n vas en sortir. I si un estudiant vol fer això, però té nocions tope bàsiques de programació, és a dir, no en sap massa, i tampoc és un crac a nivell artístic, és a dir, que no sap dibuixar i tal, se'n surt? Jo vaig començar sense saber programació i no he sigut mai un superbon il·lustrador. Crec que la gràcia d'aquesta carrera és que t'obre moltes portes. Sí, Per exemple, hi ha una assignatura on tu aprenies una cosa que es diu SEO, que és el posicionament de les coses en els buscadors, que ara està canviant una miqueta amb intel·ligència artificials, però aquest ofici continua existint. I és una branca de màrqueting que moltes empreses contracten, que no has de saber ni programar ni il·lustrar, has de tenir unes altres habilitats i a la carrera, per exemple, t'ensenyen aquest tipus de coses. I no ho he esmentat d'abans, però hi ha companys de la meva promoció que s'estan dedicant només a aquest sector, que era una assignatura de la carrera. Evidentment, tots els coneixements ajuden a tu com a professional, però amb una sola assignatura van aprendre el seu ofici, entre cometes, el seu ofici nou. Llavors, jo crec que és una carrera que tothom que més o menys li interessi, fem la broma de que tothom que friquegi una miqueta amb qualsevol cosa, però si friqueges una miqueta és una carrera interessant, perquè ja trobaràs la teva... Exacte. Com jo no sabia exactament amb què friquejava, però ja ho vaig trobar a quart de carrera. Si friqueges cap a multimèdia, està estupendo. Friquejar sempre ho utilitzo en el bon sentit de la paraula. Vull dir, jo soc friqui i tots els meus companys són friqui, però sempre friqui guai. Super. Molt bé, Ernest. Pues ara a la societat en la que vivim últimament han anat apareixent com moltes noves tecnologies, no? Intel·ligència artificial, realitat augmentada, metavers fins i tot, no? Parlàvem. Com creus que totes aquestes noves eines digitals afectaran el sector de la professió? A veure, és una pregunta molt curiosa perquè no és en futur. És en present, de fet. És en present. Podríem dir que està passant seria una cosa i l'altra és què passarà. La realitat és, no sé, a les aules, perquè estic una miqueta desconnectat, però la realitat al món professional s'utilitza, és el pa de cada dia. Tots els professionals que sabien fer una cosa no és que perdin el lloc de treball per poder-ho fer, però realment si no utilitzen les noves eines hi haurà una persona que ho farà més ràpid. Que no vol dir que ho faci millor que una persona perquè que ja ho porta fent durant 30 anys, sinó que la gràcia és poder combinar els nous mètodes amb la teva experiència i donar-li com aquell toc que, per exemple, la professió de SEO, que és la que hem dit de com posicionar Google els teus resultats, si ara utilitzes, abans la gent el que feia escrivia un article molt pensat i tal, ara, ostres, tens una eina que et pot pensar superanalític i et pot fer el text, si tu després el revises una miqueta a nivell literari, que tingui les ganes que tu li haguessis posat, potser una feina d'un dia, en menys d'una hora la tens feta i fins i tot la tens publicada. Llavors, la intel·ligència artificial està avançant, s'ha d'estar una miqueta al cas de veure què es va fent, però sobretot no s'ha de perdre de vista el món de si mai no pots accedir a aquestes eines, no has de continuar treballant per entendre's. Llavors has d'aprendre a fer servir els nous recursos igual que els vells. Està actualitzat, està sempre bé. Molt bé. Que guai. I ja ho veurem, potser d'aquí mig any és completament nou. El que és guai d'aquesta carrera també és que jo hi ha coses que vaig aprendre fa ja no sé quants anys vaig fer la carrera, però el concepte és el mateix. Tot i que hi hagin 1000 tecnologies noves, el concepte és el mateix. Llavors és guai perquè estàs una miqueta de base, les notícies noves les vas com incorporant, però la base ja la tens. I això que deies és molt guai, és com si un dia desapareix la IA, hem de saber fer coses igualment. No podem basar la nostra feina només en això, no? Està guai.
I tu tens algun referent o alguna cosa que t'hagi inspirat per, quan vas acabar la carrera, dir, vale, ara tinc tope clar que he d'anar per aquí, he vist això que m'ha inspirat moltíssim, o últimament algú que diguis, buah, és que realment m'agrada molt aquest sector i vull continuar per aquí? Sí, a mi m'agradava molt el tema de l'art digital, aquestes instal·lacions que hem comentat abans que mesclaven art i tecnologia. Jo anava a festivals com Llum Barcelona, ara no me'n sortiran prou, el Lluernia d'Olot, i veia artistes que no sabies exactament si allò era un artista o un tecnòleg, perquè la seva obra fluctuava entre un concepte molt ben explotat a nivell artístic, però sota hi havia molta gràcia tecnològica, i amb això és el que em divertia. De fet, ara, avui en dia, és una de les coses que fem sempre, intentar agafar tota una direcció artística i que la tecnologia ens ajudi a poder complir els nostres objectius, tant siguin artístics com... Llavors, no diria com cap en concret, perquè durant la carrera vas com madurant, però sí que diria que és una cosa que a prop de casa, entre cometes, de Catalunya, hi ha molt moviment. No és allò que t'agradi un mercat que només està als Estats Units, com, jo què sé, si fas depèn de quin món d'aplicacions, o vas a Estats Units o aquí, serà molt difícil. I llavors el fet d'haver-hi una miqueta d'entorn i poder tenir molta influència doncs va ajudar com a aquest enamorament, que és el que et dona les piles. Clar. Molt bé, que guai. Hi ha algun mite de la carrera que et fes por abans de començar-la, però que llavors quan vas començar vas veure que no era gens cert? Algun tòpic, algun cliché? Sí, a veure, que et trobes friquis, a mi m'ho havien dit, en el bon sentit de la paraula, però després són gent super maca, que tenen unes aficions molt semblants a tu i en el fons... Però no, bueno, jo anava una miqueta espantat pel fet de, hòstia, vaig a provar un any, però si veig que física, mates, que no tenen coses, en aquest sentit. Sí, coses que fan suar, doncs, no sé, anem a provar i després ja derivarem a alguna cosa. Exacte. I vaig suar, no diré que no, però un cop fet vaig pensar que, bueno, que tampoc vaig estar molt preocupat, però el poc preocupat que vaig estar ho hagués pogut ni estar, i hagués pogut estar centrat en unes altres coses, perquè en el fons és com una cosa que fas a proves i després el curiós, potser matemàtiques no tant, però la part de física ho he aplicat moltíssim, evidentment vida quotidiana i tal, sempre hi ha com algun gag, però a nivell professional he aplicat coses bàsiques de la física bastant, sobretot en el món 3D. Són conceptes que molt a tenir, perquè després vas a la part autodidacta i t'agafes al YouTube o qualsevol curs i aprens moltes coses, però ostres, la universitat t'ensenya una base i després pots complementar-ho amb el que vulguis. Està clar. Molt bé. O sigui que el mite aquest una mica de les enginyeries són exageradament difícils i estope xungo a provar i tal, doncs no, te'n vas en sortir. No? Sí, jo me'n vaig en sortir i m'ho vaig passar bé, que també és molt important. Exacte. Molt. I ara ja una mica en perspectiva, tu que estàs al món professional, tens el teu propi projecte, etc. Quines diries que són les sortides laborals que té multimèdia més sorprenents o que d'entrada una persona que comença a investigar aquesta carrera, se la mira i tal, no es pot imaginar? Més enllà de seré programador d'apps, què més li podríem dir? Ostres, és una molt bona pregunta. Jo mateix no m'esperava mai estar treballant amb drons com a medi de llenguatge, però hi ha gent, clar, és que aquí agafes per exemple, jo el que he dit del posicionament de webs, com és una cosa fascinant que no t'imagines. Jo a la meva àvia no li vaig saber mai acabar d'explicar, li vaig explicar, però no vam acabar d'entendre tot que passava això, que hi havia gent que dedicava 8 hores al dia a que la seva pàgina web sortís la primera. Hi ha gent que només fa esquelets rics, que es diu, que són com es mouen els personatges dels videojocs i es dediquen exclusivament a fer això, i ells ni els animen, només construeixen. Hi ha una altra persona que agafa aquest esquelet i l'anima tal i com aquell, i després n'hi ha un altre que li posa l'esquin, que és la pell, i n'hi ha un altre que posa la llum, i després n'hi ha un altre que fa el render. Vull dir que a vegades, per exemple en curtmetratges i en coses d'animació, que trobo que és un món molt interessant,
hi ha totes les professions que vulguis. Clar. Llavors, en multimèdia, doncs també hi ha tot el parc socials, hi ha un món per explorar, gegant, webs, aplicacions, és que... Ostres, No, és que és enorme. Sí, hi ha molt tantes difícil perquè coses. realment, i per exemple, jo m'he trobat que quan ve una persona, per exemple, a treballar al nostre projecte, la seva formació no és com molt rellevant, sinó que saps que tindrà una base gegant i tota la seva part autodidacta és com el que més interès genera com a l'hora de contractar amb algú i... O sigui que al final és molt complicat d'explicar, no? En plan, de la gran varietat de coses que pots arribar a fer, però que la bona notícia és això, no? És com que les opcions no s'acaben, és molt heavy. Són infinites. Jo amb l'especialització veig. En plan, jo soc expert en fer aquesta cosa, i això és... Soc artista d'eskins, no? I no de no sé què, no? I també hi ha, per exemple, en el món dels videojocs hi ha una categoria que es diu Independent Games, que és gent que per ella sola fa tot un videojoc. Llavors hi ha premis, hi ha videojocs que facturen una borrada i que hi ha molta gent que hi està jugant i que els ha desenvolupat una sola persona. Aquesta persona ha tingut la visió de fer un joc que sigui, saps, crear el món, el personatge, la història, les recompenses perquè la gent li moli i pum, i llavors aquesta persona, no sé què hauran estudiat, però podrien haver estudiat multimèdia, perquè multimèdia hi havia hagut algun examen que l'examen era com en línia, no, però en directe, fer un mini videojoc. Recordo fer algo tipus Mario que pujava unes escales, que ho havies de fer en una hora, i si en aquesta hora el Mario no pujava les escales, no podies aprovar perquè no havies aconseguit la nota. I llavors teníem aquest tipus de reptes. Això és molt guai. Si pots fer que el Mario pugi, et costarà una tarda més posar-li un menú, una tarda més fer que el Mario no sigui el Mario, sinó que sigui un altre, i cada tarda podràs anar afegint coses d'assignatures diferents per poder aconseguir un joc d'aquests, un videojoc d'aquests independents. I també hi ha tot aquest tema, potser tornant al món més terrenal, no? Havent fet multimèdia, pots treballar en empreses també, que crec que la gent no s'ho acaba d'imaginar, com de molts sectors. O sigui, no has de treballar en una tecnològica. Pots estar en alguna de salut, d'educació, d'entreteniment, de... Gestió de dades en empreses. Sí, el Serious Games, no? Tot aquest tema com de videojocs, però per salut, per aprendre, per... En comunicació, en audiovisuals... És que, no? És molt interessant, això és molt guai. L'altre dia escoltava un podcast, a Sud-amèrica tenen un programa per fer detecció de drogues als instituts i tenen una experiència en realitat virtual i els nens els hi posen ulleres d'aquestes els hi donen una experiència i aquest joc tu pots triar, és com una miqueta un joc d'aquests que tu ets un personatge i pots anar triant i els nens doncs juguen, n'hi ha que portar-se bé però n'hi ha a portar-se malament i el joc t'acaba arribant a portar a la presó i llavors el joc és esperar-te a la presó. Llavors els nens es treuen les ulleres i diuen ja no... I llavors diuen, imagina't si en el joc t'has avorrit, a la vida real et pot passar. Imagina't com pot arribar a ser... Psicologia inversa. Diries que és un sector també que et permet fer molt teletreball? Perquè hi ha moltes persones que els interessa com aquest modus de vida. Llibertat, no? Sí, no? Sí. Estadística de la meva promoció, ara no et sabria dir, jo he estat uns anys teletreballant, de fet va venir el Covid i va ser una petita empenta, però sí, el teletreball, hi ha molta gent que està treballant, inclús està treballant a Espanya per empreses de fora o està fora treballant per empreses d'Espanya. Nosaltres tenim el cas d'un company que va decidir agafar la furgoneta i la seva parella i se'n va decidir anar a donar la volta i treballava a dintre de la furgoneta fent espectacles de drons. Hòstia. Llavors, inclús... Estava guai. Igual em vaig equivocar de carrera, jo. Igual has de tenir més llibertat, clar. És que té molt bona pinta. S'ha de buscar la inspiració allà on estigui. Si tu estàs content, la feina surt més guai. No, està clar. 100%. Bueno, i per últim, per anar tancant, si poguessis donar només un consell, o si vols uns quants, a algú que vulgui estudiar multimèdia, aplicacions i videojocs, quin seria? Ostres, jo a multimèdia
el que he après més és jugant, i quan jugues és guai perquè sols no tenir por, perquè com que és un joc, provar no hi perds res, per tant ho proves, i si no proves un altre, i crec que és com a part d'una filosofia de vida, a dins de la carrera està bé, perquè hi ha coses que et poden espantar una miqueta en el sentit d'ostres, això, ara com ho faig? Bueno, doncs fes-ho, equivoca't, i després el següent dia ja serà més guai perquè ja és el doble de ràpid, perquè ja saps quin canal et toca i quin no. Per tant, no sé si és un consell molt professional o no, però jo crec que el fet de a la vida professional, a l'inici de la vida professional, que són els estudis, tant amb l'actitud d'anem a jugar, quan tot jugant vam aprendre tot el que ens ha portat fins aquí, 100%. no té cap sentit deixar de jugar per després aprendre les coses d'una altra manera. I en multimèdia, com que hi havia pocs exàmens i moltes coses eren pràctiques, crec que va molt bé haver-t'ho practicat, haver-t'ho pres com un joc, perquè el dia que arriba l'examen tu ja has jugat aquell joc, ja saps com passar-te el joc. Molt bona resposta, la veritat. M'encanta, molt ben venut això de jugar, tio. Que guai. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies, Ernest. Sí, moltes gràcies. Que bé. Per haver vingut, per estar aquí. Sí, per explicar-nos tot tan bé. I res més, ens veiem al pròxim capítol de l'Habitació Podcast. Estigueu al cas dels pròxims capítols, seguint-nos a @l'Habitació Podcast a TikTok i a Instagram. Ens podeu veure a YouTube, Spotify, i res, ens veiem a la pròxima. Que vagi molt bé. Moltes gràcies. Merci, tu.